Molt bon dia. Moltes gràcies a totes i a tots per venir en aquesta convocatòria de roda de premsa. Venim a explicar l'operatiu de trànsit i de seguretat a les escoles, l'inici de les escoles aquesta setmana, dia 11. Per tant, la policia de Palma s'encarregarà de l'operatiu de trànsit i de seguretat d'aquestes escoles, tant a l'entrada com a la sortida de les mateixes. Explicar-vos que aquest és un servei prioritari per a aquest Ajuntament i per a la policia de Palma, per suposat. Això vol dir que tots els comandaments, sense excepció, supervisaran el torn de cobertura de les entrades i de les sortides de l'escola. Anotaran les incidències i els aspectes que, a més, ens permetin millorar aquest servei. Dir-vos també que la secció de radar efectuarà un control a les escoles prioritàries, a les entrades i a les sortides de les mateixes, tant de matí com també en estona d'hora baixa. L'operatiu policial rutinari serà major els de matins, també per raó de circulació i pel fet de que s'inici de classes, com vosaltres sabeu, coincideix amb les hores punta de més mobilitat a la nostra ciutat. Entre el que són escoles prioritàries i el que són els punts de circulació estratègics, dir-vos que cada dia hi ha programats 125 punts de vigilància i de regulació del trànsit. El major de trànsit, el major Pericàs, ja vos explicarà ara en un moment com s'estableix aquest ordre de prioritat de l'operatiu escolar. La tipologia d'escoles prioritàries que hi ha vos explicarà tècnicament. Com a novetat, per aquest inici de curs, dir-vos que enguany reforçam el control de trànsit en els barris de Son Gotleu i el Rafal Nou. Totes les escoles afectades pel trànsit en el carrer Indalecio, Prieto i Viniamar passen a formar part de la classificació A, donat que és una zona de la ciutat amb una alta concentració de centres educatius i problemàtiques diverses de circulació. Per tant, el que nosaltres fem és donar resposta en aquests dos barris de Palma, on hi ha escoles com les de Sant Josep Obrer, Joan Capó, Espont, l'escola pública del Rafal Vell i Sant Pere. La policia de Palma, a més de vetllar pel trànsit, també està en contacte permanent amb els centres educatius per atendre casos concrets de conflictivitat que se puguin anar donant a petició del director o de la directora de l'escola de la que es tracti. Abans de passar la paraula en el major de trànsit, en Miquel Pericàs, com a regidora de Seguretat Ciutadana, el que vull també traslladar és un missatge a la ciutadania de que la policia local és un cos de proximitat. Els nostres agents tenen unes instruccions de servei molt concretes que són les de vetllar per la seguretat a les entrades i sortides de l'escola, de regular el trànsit, però també heu de tenir en compte que sempre estan amb escolta activa. Per tant, es nodreixen d'allò que els arriba dels ciutadans per anar transformant la seva feina diària. Volem que la ciutadania aprofiti el tarannà de la nostra policia, que parli amb ells i que els expliqui com veuen la situació i la tornada a les escoles. Les nostres policies tenen nom i cognoms, coneixen els barris i les escoles on treballen. A més, també vull aprofitar, abans de passar la paraula, per donar les gràcies a la policia local de Palma per la gran professionalitat i per la predisposició que tenen a fer aquest tipus d'operatius i a fer aquest tipus de serveis per la ciutadania. Moltes gràcies. Miquel, si vols. Hola, bon dia. El meu nom és Miquel Pericàs i som el major de cap de la unitat de trànsit. Tot seguretat vial i trànsit. Damunt el tema aquest de les escoles, volia fer primer una entrada definint un poc el que són els tipus de col·legis. Nosaltres els definim en tres categories, categoria A, categoria B i categoria C. La categoria A són col·legis que en tot moment s'han de cobrir, és a dir, col·legis que nosaltres definim com A per una sèrie de motius. Una, per són col·legis que estan a vies de molt ràpida fluïdesa, de vies molt important de Palma, tipus Balmes, tipus el que és de Gogonera mateix, carrer de Gogonera, el carrer que va cap a Son Rapinya.
També tenim en compte que potser són col·legis que tenen una certa conflictivitat a nivell d'escolar. I llavors és que són col·legis que moltes vegades no tenen un semàfor. Un semàfor a mà que els al·lots puguin pitjar i poder travessar, que supliria en certa mida la presència de la policia. El semàfor oferia de policia. Quasi totes les unitats que tenim nosaltres a Palma en aquests moments estan dedicades a fer col·legis a l'hora de l'entrada i sortida. Són molt poques unitats que deixem com a unitats reactives, perquè no poden deixar Palma també sense tenir policia reactiu. I tornant una altra vegada, la definició de col·legis és bé, que no els havia definit, és bé, són col·legis que per norma general sempre es cobreixen. Sempre que tinguem personal d'abastament, ho cobrirà sempre, un col·legi tipus B. No té la categoria A perquè no compleix tots els requisits. A lo millor un col·legi B podria ser un col·legi que sí que a lo millor té semàfor, però està en una via importantíssima. Tipo com pot ser el col·legi del Molina. És una via que passa moltíssim de tràfic allà, que sigui A. Llavors, el que ha comentat també la regidora, fins ara estem incidint molt en una via de trànsit que és el carrer de Gagonera, que se dirigeix cap a Son Rapinya. Aquest carrer cobreix una sèrie de col·legis molt grossos, tipus La Salle, Madalberta, Montesión, Sant Cayetano, bé, tots els que hi ha pels alrededors, que són col·legis, de més, que reben un tipus d'alumnat que no és un alumnat que estigui resident allà moltes vegades, sinó que són gent que ve de tot puestos de Palma, que pot venir de Serenada. I el volum de tràfic que arriba allà és molt important. Llavors hi ha un altre carrer, aquest carrer el cobrim normalment ja fa molts anys. És el carrer que ha comentat la regidora, que és el carrer Indalecio Cio Prieto. Indalecio Prieto és un carrer que tenim moltíssimes escoles als alrededors, quasi que hi ha més alumnes a dins d'aquesta zona, que els alumnes que hi pugui haver a la zona de col·legis. I a més és un carrer que és una via de comunicació. És a dir, per passar d'un costat a l'altre de la via de cintura només tenim carrer Aragó, Indalecio Prieto i Manacor, no tenim res més. I se mos genera una quantitat de tràfic impressionant. I intentem ara donar un poc de sortida en això, és a dir, estirant un poc el tràfic i col·locant policies a punts que es puguin veure. Jo crec que si no teniu cap pregunta... Un segon, vos pareix, acabam la intervenció de les distintes àrees i fins les preguntes al final? Sí, perdona, Miquel. És que no ho sabia. Sí, perfecte. Sí, aquesta tornada a l'escola és una tasca que depèn de distintes àrees de l'Ajuntament. Per tant, en la nostra feina transversal en distintes àrees, doncs aquí hi ha també el regidor de l'àrea de mobilitat, hi ha el regidor de l'àrea d'educació i jo com a regidora de l'àrea de seguretat ciutadana per explicar aquesta tornada a l'escola des de distintes òptiques. Per tant, si vos pareix, feim les preguntes al final i aniran parlant cada un dels regidors de les àrees també competents amb aquesta qüestió. Bé, bon dia. Breument, perquè s'interessa tant les preguntes. Nosaltres, només des de mobilitat, es posar una mica... Bé, l'agraïment primer de tot en aquesta iniciativa per part de Seguretat Ciutadana de poder comptar en totes les àrees que estem afectades per aquesta tornada a les aules. Com saben, és una de les àrees de la mobilitat que més ens afecta especialment i per això el primer consell que volem donar a la ciutadania és paciència a partir de dimecres en la mobilitat que cadascú decideix qui apostar. Però demanam sempre, en la mesura de lo possible, que s'intentin fer tots els trasllats utilitzant alternatives en el cotxe privat. I per això dir-los que nosaltres tenim les nostres 85 càmeres de trànsit que valen i són els ulls de la ciutat a dins Palma, que per tant feim una especial revisió d'aquestes 85 càmeres més els ACIRES, però és que a més, i especialment coordinats amb policia, a més també
volem aprofitar per dir que aquestes càmeres també, a part de ser els ulls de la ciutat, són també les que donen preferència en els vianants. No? Nosaltres volem estructurar en tres àmbits els trasllats, la tipologia de trasllats cap en els centres educatius. En primer cas, els vianants, que són la màxima prioritat. Nosaltres donarem preferència semafòrica a tots els semàfors dels vianants perquè puguin tenir preferència damunt del trànsit. Tenim, com saben, 7 rutes escolars a Palma a dia d'avui que aglutinen 13 centres educatius. A més, per aquest primer any tenim pendents d'obra civil encara 3 rutes escolars més que aglutinaran 4 centres educatius i tenim unes altres rutes també que estan en estudi. Això per lo que respecta als vianants. Però com saben també, altres modalitats de transport, com puguin ser la bicicleta o recentment també els UVMPs, els vehicles de mobilitat personal que estan regulats des d'aquest mes de juny mitjançant un decret i que saben que poden ser utilitzats per allà on s'especifica el decret, que són les xarxes de carril bici, ciclocarrers i carrers amb velocitat limitada a 30 o a 20 km per hora. Nosaltres tenim i comptem a Palma més de 80 km de carril bici, la majoria connectats entre si i la novetat d'enguany, que és la incorporació d'aquest carril bici que se va acabar el mes de juny i que connecta Santa Catalina fins a la plaça d'Espont i també el carrer Monsenyor Palmer, plaça d'Espont, fins a Andrea Doria, que pot ser també una alternativa en el cotxe per part dels que acompanyaran els nens a escola o els nens que més deixaran a escola. En quant a el transport públic, si necessiten més dades, m'acompanya el gerent de SMT, en Mateu Marcús, per tal de concretar si és necessari més dades, però jo li donaré una visió un poc genèrica. Reforçam i canviem reforçam les línies que fins ara hem donat a zona turística. Com saben, quan s'acaben les escoles, reforçam zona turística per evitar bus complets. Ara tornen a partir d'avui mateix, ja han començat a haver canvis, però s'implementaran del tot aquest mateix dimecres. Reforçam en concret les línies 5, 7, 8 i de 9, especialment amb hores definides d'entrada i de sortida, en funció també de si són centres que surtin a les 3 o que surtin i que tornin a hora baixa, també donant resposta en això. I bueno, això és una mica tota la nostra part des de mobilitat. També, si hi ha més preguntes, en el final de les intervencions ho aclarim. I vaig a parlar amb la regidora d'Educació. Bon dia a tothom i sobretot també gràcies per assistir en aquesta roda de premsa que sobretot hem d'explicar que aquest curs comença dia 11 i que s'allargarà fins al dia 9 de juny. Jo també voldria fer èmfasi que justament avui també han començat totes les escoles 03 del nostre patronat. Per tant, el curs ja ha començat de qualque manera. I nosaltres sobretot també volíem desitjar que tinguin els alumnes un molt bon curs, com també tota la comunitat educativa. D'altra banda, també com a Ajuntament estan treballant per satisfer totes les demandes educatives i trobàvem important explicar totes les intervencions que hi ha hagut aquest estiu en els centres educatius. Bé, dir-vos que s'han intervengut de 9 centres i l'inversió ha estat de 550.000 euros i aquestes intervencions han estat en els CEIPs de Sant Isabel, de Gènova, Camilo José Cela, Sant Jordi, Sant Malferit, La Soledat, Espilarí i el Sacà de la Real. El que s'ha fet ha estat treballs de pintura interior. Després, en el CEIP Paula Torres i Can Pastilla, allò que s'ha fet són les tasques de reparació de façanes, de tancament i de pintura exterior. En el CEIP, Escola Graduada i en Espilarí, aquestes activitats estan programades i no s'acabaran fins a la segona quinzena d'octubre. En el CEIP, Son Serra i Son Oliva, allò que també s'ha fet són les reparacions de voladís i de pintura exterior. Tampoc no s'acabaran fins a l'octubre.
En el CEIP, els tamareis, allò que s'ha fet ha estat habilitar una zona verda d'espati en aquest sentit. En el CEIP Verge de Lluc s'ha adequat la llanterneria i els banys. En el CEIP en Sant Olmeda s'han condicionat també els patis i els banys. I finalment, en el CEIP en Sant Olmeda, a més de banys i pati, s'han reparat elements estructurals i la coberta del CEIP establiments. Bé, vos passarem també aquesta informació, però també volíem aprofitar per recordar que enguany estrenem el sistema de calefacció en gas a 7 centres gràcies a la col·laboració amb l'empresa Redexis. I bé, aquests centres són el CEIP Miquel Costa i Llobera, el CEIP Tamareis, el CEIP Sindioteria, la Soledat, el Molinar, Jaume I i el Gabriel Vallseca. Bé, crec que entre totes les àrees estan fent els esforços necessaris perquè enguany tinguem un bon curs a tots els centres de Palma. Moltes gràcies.